L'alcoholisme, l'abús de l'alcohol, en general es converteix en un problema de salut i de salut pública, degut a que és una substància que està a l'abast de la majoria de la població, des que som petits fins a l'edat adulta i que està incorporat a la nostra cultura. Quan es passa de l'ús a l'abús i de l'abús a la dependència és quan tindríem el primer problema de salut. A vegades ens fa confondre perquè els símptomes que tenim a vegades es confonen amb altres malalties. Pot ser que tinguis altres problemes de personalitat o problemes de tipus laboral o de caire social o a vegades fins i tot de tipus orgànic. Quan una persona se'n dona compte que veu més del compte, que no pot deixar o que no té ganes de deixar-ho, però que li comporta uns certs problemes, que pot ser orgànics, problemes de salut física, problemes de tipus de depressió, d'angoixa o de malestar psicològic, o problemes fins i tot laborals, problemes de relació, de parella, problemes de relació amb els fills, de relació amb els amics, i la búsqueda sempre constant de que hi hagi l'alcohol en el seu entorn. Aquí és quan podríem començar a parlar de que apareixen els problemes. El primer que una persona ha de fer és com veure's a si mateix, veure's amb el bon sentit, pensar en si mateix, pensar si l'alcohol pot ser un desencadenant d'aquests problemes, si en realitat en fa no un ús sinó un abús, si en realitat li està costant de deixar-ho, sempre troba excuses, ja ho faré demà, per poca quantitat que sigui, però li comporta problemes. Quan algú del seu voltant li diu crec que beus massa, o no hauries d'agafar el cotxe, o em preocupa com et veig, o el seu capçalera, o la seva parella, o els seus amics. El primer que has de fer és parlar-ho, intentar-ho deixar, tu sol. Si tu pots, representa que no hi hauria problema. Si reincideixes i continues fent l'abús o et continua portant problemes i aquests ja no es pot solucionar, llavors sí que seria adequat parlar amb el teu metge de capçalera. O si no, telefona al CAS. El metge de capçalera t'ajudarà, t'orientarà i potser et dona unes pautes perquè ho puguis deixar. Si no, et derivarà a un centre especialitzat, sense estigma i sense problemes, perquè nosaltres estem per orientar, assessorar i, si és necessari, per rehabilitar. Nosaltres treballem amb totes les persones a partir de 18 anys i de qualsevol condició i de qualsevol tema tan social. No hi ha un classisme, la malaltia no distingeix entre edat, entre gènere, sí que canvies la forma de la conducta. No és el mateix un alcoholisme femení o un alcoholisme amb un patró de gènere, o un alcoholisme amb un patró masculí d'una persona de 40 anys, d'una persona de 22 o d'una persona de 70, pel seu entorn, lògicament, per la seva cultura, per la seva manera d'enfocar.